Pensar és anar a trobar uns problemes pels quals no disposem de fórmules prèvies. Són els problemes mateixos els que activen els elements, els materials, els efectes, els conceptes i les històries des d'on podrem pensar-los, elaborar-los i travessar-los. Si no hi ha problema, si no hi ha interrupció del sentit comú i del seu ventall de possibilitats, el pensament no s'activa, no hi ha pensament.